Un home ha aparegut mort a la costa de Llucmajor, a la zona del Cap Enderrocat. Salvament Marítim i la Guàrdia Civil varen recuperar i vespre el cos sense vida de Jaume Oliver Soler, de 36 anys. Es tracta d'un veïnat de Palma que es trobava desaparegut des del passat diumenge. Agents de l'Institut Armat el cercaven des de feia dies per la costa d'Andratx, municipi, on s'havia localitzat el seu cotxe.